amb legitimitat aquest encàrrec i ho faré amb la màxima responsabilitat i crec en els vostres valors i els valors de tota la gent de Tossa. Regidors i regidores, alcaldes i alcaldesses de Junts per Tossa i Junts per Catalunya, de la gent del president Puigdemont, de tots aquells que estan passant aquests dies per judicis d'una transcendència importantíssima i extraordinària que afecta bàsicament els drets humans, des d'aquí també el nostre record i la nostra estima i el nostre suport. Visca Tossa, visca Catalunya, visca Junts per Tossa i que tingueu tots molta salut. Gràcies. Bueno, jo crec que primer com el que avui hem fet aquí ha sigut un acte de primàries que segons els estatuts del partit ens marquen per escollir un candidat i avui ho hem portat a termini. Portem treballant des del mes de novembre per arribar al dia d'avui i jo com a president local la veritat estic molt content del nivell de participació que ha sigut molt alta, de 76 associats que podien votar, han votat 62. Després hi ha 3 o 4 que han declinat el poder ser-hi per diferents motius, però la veritat és que està molt bé, molt bé. Que estem contents del procés democràtic i que s'ha portat i amb molt bon rotllo. Com a guanyadora de les primàries i per tant candidata de Junts per Tossa, Junts per Catalunya a l'alcaldia de Tossa, la Imma Colom Canal, que ha tret 40 vots en 25, el 25 és perquè tenim els simpatitzants que només compten un quart de vot, i després Martí Pujals, que ha tret 20 vots com a 25 també, per un simpatitzant. Bàsicament destacar el nivell de bon rotllo que ha hagut, vull dir que tot ha desenvolupat perfecte, i que, bueno, que ara a partir de demà, a partir de ja pràcticament, ens comencem a treballar per Tossa i a veure què aconseguim. Esperem arribar a l'alcaldia i endavant. Ah, no, molt bé, és un procés que fem el Partit Demòcrata a totes les agrupacions locals, a tots els municipis. Tossa, per la importància que té, doncs, estàvem molt pendents de com aniria i com es produiria, i en aquest sentit jo estic a Madrid, al Senat, però en aquest sentit he vingut com a membre de l'executiva per donar suport als candidats que es presentaven. I llavors, això és una cultura una mica nova, això de les primàries, que hem anat introduint tots els partits, i en aquest sentit doncs, felicitar l'Imma perquè ha tingut un resultat rotund, i al mateix temps també en Martí perquè també ha fet un paper molt digne i han sabut fer pinya, que en definitiva hem de fer honor al nom amb el qual ens presentem, i com que és Junts per Tossa, malament ho faríem si anéssim separats per Tossa. Per tant, ells dos ja han fet públicament un acte d'això de fer pinya, i per tant estem molt contents perquè ha anat molt bé. Hi ha hagut molts assistents, hi ha hagut molts associats que han vingut i simpatitzants, i per tant també demostra que el partit el tenim viu i mobilitzat. Fes una valoració com ha anat aquestes primàries. Home, jo la valoració que haig de fer per mi és molt positiva. Primer de tot, crec que hi ha hagut molta participació, això és molt important. Penso que és molt sa fer unes primàries, molt sa, i a més em legitima molt més, perquè el fet d'haver passat i el resultat ser pràcticament doblat, perquè és 40 i mig, 20 i mig, penso, doncs legitima molt més i fa que puguis començar a treballar a partir de demà al dematí molt més tranquil·la que no pas si això no s'hagués fet. El meu full de ruta a partir d'avui, a partir de demà al dematí, és parlar amb tota aquella gent que havia parlat que si hi havia la possibilitat de que jo acabés sent la candidata a Junts per Tossa, si estarien interessats en formar part de la llista. Aquesta gent, que hi havia crec que algú avui a la sala sense dret a vot, però bueno, tota aquesta gent s'han d'anar trobant i han de començar a fer el que us he dit abans, una feina d'equip, tirar endavant i anar per guanyar les eleccions del mes de maig. Recuperar l'alcaldia de Tossa el dia 26 de maig.